repte demogràfic, aquesta superpoblació, aquest increment galopant de la població, és conseqüència del model turístic que hem tingut durant tots aquests anys. És a dir, tenim un increment galopant de la població, amb tots els problemes que genera, perquè tenim un model turístic que es fonamenta en la importació de treballadors amb baixa qualificació professional. I és aquesta dinàmica del model turístic el que comporta, el que crea el problema del repte demogràfic al qual hem de donar resposta. De model turístic. I per això, què proposam nosaltres? Doncs limitar el turisme per revertir l'increment galopant de la població. Posar límits al creixement turístic. I dir-ho així, clarament. Això és el que ens demanen els nostres temps. I nosaltres què proposem? Mesures concretes. Limitació de places turístiques. Per tant, creació d'una borsa de places també a Menorca. Ús de l'impost del turisme sostenible per gestionar la demanda. Limitar l'entrada de cotxes a l'estiu, com ja es fa a Formentera i com proposa el projecte de llei de Menorca Reserva de la Biosfera. Punt 4. Incrementar substancialment el finançament del transport públic. Hi ha d'haver-hi un refinançament d'aquesta competència. Hem de canviar de paradigma si volem fer un impuls fonamental en el transport públic, perquè, evidentment, sense un transport públic revolucionari no hi haurà canvi de model, tampoc. I, per últim, que les Illes Balears aconsegueixin d'una vegada per totes les competències en gestió del litoral, que ja preveu el nostre estatut i que ens han de permetre regular amarraments i fondejos.